Molt bona tarda i benvingudes a totes a l'acte que hem organitzat la CUP de Tarragona per explicar la importància d'aturar la llei Aragonès. I és que la llei Aragonès ens afecta a totes. Doncs es tracta d'un projecte que conforma un atac molt greu als serveis públics, ja que provocarà la privatització de serveis que no ho estaven i la consolidació de privatitzacions ja existents, que han provocat una greu degradació de la qualitat dels serveis públics afectats. Serveis que, majoritàriament, representen treballs de cures i feminitzats i que són precaritzats. Nosaltres el que volem són uns serveis 100% públics perquè entenem que és l'única manera que es garanteixin no només les condicions laborals de les treballadores, sinó també de les qualitats dels serveis. Creiem que en cas de que s'aprovés aquesta llei, ens afectaria tant a la població que passaríem de ser pacients a clients com a les treballadores d'aquests serveis que es trobarien amb feines encara més privatitzades i amb major facilitat de l'explotació laboral. Per poder debatre tot plegat, hem convidat a dues persones que coneixen molt bé aquesta llei. El nostre company i diputat del Parlament, el Vidal Aragonès, i el Javier Castelló, membre i secretari de la FAPAC, la Federació d'Associacions de Pares i Mares de Catalunya, i a la meva dreta. Ells ens explicaran com afecta l'aprovació d'una llei com aquesta a la població. L'acte té prevista una durada d'una horeta més o menys. Primer començarem amb el Javier, que parlarà uns 20 minutets, i després tindrem 20 minuts més per al Vidal i 20 minuts per a tots de preguntes. Aixecarem la mà i us aniré donant el torn. Sabem que és poc temps, però per això hem organitzat també un sopar tertúlia, qui vulgui i estigui interessat aquí a la Salleta, i així podrem seguir conversant i debatent amb els ponents. I sense més dilació, dono pas primer al Javier i després al Vidal. Javier. Bona tarda. Primer dono les gràcies a la CUP millor com aquest, no m'esperava que fos així, i agrair també a la CUP pues, que estigui donant tot el suport a intentar acabar contra aquesta llei que significa un canvi de model social molt important. A mi m'agradaria introduir primer que FAPAC ja portem temps amb l'espasa de Damocles dels decrets de menjador, acords marc de menjador, que s'han intentat pues, que entregar els serveis de menjador escolar a empreses, a les megaempreses del RAM. Vam estar batallant contra un decret de menjador que fins fa un pocs mesos estava a punt de publicar-se. Va sortir que el Parlament paralitzava aquest decret. Tothom ho va celebrar. Nosaltres ja sabíem que s'estava tramitant aquesta llei de contractes de serveis a les persones que era molt més perillosa que el decret aquest. La primera denúncia que fem és els mitjans de comunicació mainstream, que es diu, que estan ignorant absolutament tot el debat, tota la problemàtica que genera. És la primera, la llei potser més important, si no l'única, que s'aprovarà amb aquesta legislatura, que està en tràmit d'aprovar-se aquesta legislatura. I els mitjans de comunicació, els que veiem tots, els que surten en paper, els més massius, doncs com si no existís. És una cosa realment curiosa, perquè és una llei que imaginem, donada l'actitud de Ciutadans, que no serà recorreguda amb el Tribunal Constitucional, tampoc. Perquè Ciutadans s'està mantenint amb un perfil realment baix. I no és que sigui un partit que es distingueix per la seva discreció a l'hora d'explicar els seus pensaments. Llavors, doncs, bueno, a veure, per què estem en contra d'aquesta llei? Vull dir, bàsicament, serveis que... perquè crea el marc jurídic idoni perquè les empreses privades gestionin i prestin els serveis públics, els serveis que ara són públics, vinculats directament i que garanteixen drets fonamentals. Són l'educació, sanitat, serveis socials... és una cosa que jo l'altre dia veia un altre cop el que va dir el Rodrigo Rato i la declaració del Congrés, i jo crec que serveix per resumir el que és aquesta llei. Ell va dir: és el mercat, amic. Aquesta llei és el mercat. I és entrar tots els serveis que actualment doncs, considerem que gestionen drets fonamentals
la llei aquesta els posa dins del mercat i el millor postor. Ara són serveis socials, salut, serveis penitenciaris, serveis hospitalaris, cures, servei d'ocupació de Catalunya, tot això entra dins de l'abast, de l'àmbit d'aplicació de la llei aquesta. També els serveis educatius i de formació, que és el que més dominem, el FAPAC, qüestions laborals, vull dir, a veure, aquesta norma pot servir per perdre serveis que ara es presten en forma de gestió directa, vull dir, que pretén externalitzar, privatitzar, per exemple, serveis d'ensenyament preescolar. És un dels codis que posa en l'annex aquest famós, que hi ha més de 240 codis, que pretén externalitzar aquesta llei. L'educació infantil no sé si es privatitzarà, en alguns llocs la 03 ja s'ha privatitzat en molts municipis, i vull dir, no sabem si realment s'està obrint la porta a que també sigui l'educació infantil un cicle P3, P4, P5 també sigui de gestió privada. També els serveis d'educació especial, el qual és bastant més delicat, perquè estem entrant en horari lectiu. L'horari lectiu, l'educació especial es presta dins de l'horari lectiu, és una involució clara, que realment en lloc d'avançar en garantir el dret a l'educació de l'alumnat amb necessitats educatives especials, el que pretén és privatitzar-ho, o sigui que sortir al mercat, vull dir, l'educació inclusiva està dins de, entenem que està dins d'aquests serveis, i és un concepte molt ampli, vull dir, no sabem si tot això que afecta la dels serveis. Hi ha el boi
Comín per desprendre's de tots aquests serveis que l'administració pues, sembla que li estorben. No hi creuen en la policia, en els serveis públics, en passar-ho a empreses. Que és per què tenim serveis públics que es gestionen per empreses privades. Hi ha qüestions que podrien semblar molt evidents, però que en el dia a dia no ens plantegem. O preguntat, o autopreguntat d'una altra manera, per què hi ha empreses privades que de sobte es plantegen anar a gestionar els nostres serveis públics. Doncs mireu, podríem tenir moltes respostes sobre això, però la primera seria perquè fan negoci amb això. Si no fessin negoci, i per tant no tinguessin beneficis empresarials derivats de la gestió dels nostres serveis públics, no es gestionarien. I saben que quan tenen un contracte en l'administració pública hi ha un 5-7% de benefici empresarial que és el de sortida. No significa que acabaran guanyant això. Significa que això, si les coses no les fan públiques, serà el benefici de sortida. I a partir d'aquell moment que inicia la gestió del contracte, doncs quan augmenta molt més aquest variable. Jo continuo. Ara intentaran donar-li a l'altaveu, però jo ho vaig a continuar, perquè si no ens quedarem sense temps. Dit això també, per què es vol gestionar els serveis públics per les empreses privades? Perquè tenim una realitat de crisi en la qual, a través de l'economia productiva, no troben gaires llocs on trobar nous nichos de negoci i de sobte veuen que a través de gestionar els serveis públics tenen nous nichos de negoci. També ens hem de preguntar si és possible entre aquests elements del benefici empresarial i la voluntat de servei públic que hi hagi una conciliació. I això, totes les experiències que tenim, s'ha demostrat absolutament impossible. Quan hi ha per una banda l'interès empresarial i per una altra banda l'interès públic de donar un servei de qualitat, en aquesta col·lisió sempre trobem que la majoria de les empreses, per no dir gairebé totes, tenen un únic objectiu, que és fer més beneficis. I després també és prou important que fem una reflexió sobre si aquesta idea, que de facto no és una idea sinó un mantra neoliberal, que quan es gestionen els serveis públics de manera privada es fa d'una manera efectiva,
a millor resultat, jo vaig provar. Si és cert o no és cert. I de tots els estudis que hem tingut fins ara, no hi ha cap estudi que hagi demostrat que gestionar els serveis públics d'una manera privada tenen un millor resultat. Des de la CUP també volem negar el que és la major, que és què significarà aquesta llei. I el Javier ja ho ha dit abans, per tant no en tenim. Doncs per una banda, l'exercici de poder continuar gestionant de manera privada tota una sèrie de serveis públics i fins i tot alguns serveis públics que fins ara no s'havien gestionat d'una manera privada que es puguin passar a gestionar privada. També estem dient que es tracta, continuaré provant, d'anar a blanquejar la gestió privada. Per què anar a blanquejar? Perquè veureu que els grans arguments que repeteixen els que defensen aquesta llei, per cert, quan acabi aquesta xerrada veureu com ens entren al Twitter, tres o quatre persones a dir que mentim, però no diuen en què mentim, vull dir que és també habitual en totes les xerrades que estem fent. Són les mateixes tres o quatre persones, a més. Canvien el perfil, però són les mateixes persones. Doncs la justificació que ens estan donant és que amb aquesta llei millorarà la qualitat de serveis públics en quant a la gestió privada i que la gestió privada serà més eficient, amb millors condicions per als treballadors i les treballadores i millors resultats per allò que ells anomenen en uns casos usuaris i usuàries, en uns altres casos amb uns altres termes. Dit això, nosaltres al Parlament de Catalunya el que vam dir des del primer moment és que no anàvem a blanquejar això i que ni tan sols participàvem en la ponència, que és la forma en la qual es va construir la llei. Una ponència base, un test base, al que després es van afegint esmenes i que després al final es poden acabar discutint o votant esmenes. I el motiu pel qual nosaltres consideràvem que no havíem de participar és perquè nosaltres no creiem en la gestió privada dels serveis públics. Creiem que els serveis públics s'han de gestionar de manera 100% pública. Com s'han fet, a més, moltes vegades al llarg de la història i fins i tot de la nostra pròpia experiència de país. Ja també el Javier abans. No és obligatori que hi hagi una transposició de la directiva europea a través d'una llei catalana. Però fins i tot la pròpia directiva diu expressament que no li està traslladant a cap estat o a algun altre ens territorial l'obligació de que la gestió dels serveis públics es gestionin de manera privada. Per tant, és fals quan ens estan dient que estan complint amb una obligació de transposició de la llei, perquè ni tan sols això hauria de significar que regulin la gestió privada. Podrien estar fent una llei de gestió 100% pública en transposició de la directiva, però han optat per un model que és el de desenvolupar la gestió privada. En quant als serveis, ja s'ha fet referència abans, anirien des d'ensenyament, serveis socials, serveis comunitaris, serveis sanitaris, és a dir, pràcticament la totalitat de serveis. Amb això estem dient que es pugui privatitzar tot amb aquesta llei? No. No ho ha dit el Javier, no ho he dit jo, però sí que permetrà avançar una mica més encara, si semblaria que ja no fos possible, en gestionar encara més serveis públics de manera privada. I què regula? Perquè diem, això regula els serveis. No, no, regula una altra cosa. I el que diu expressament la llei és que regula allò que són els contractes onerosos. I contractes onerosos no són cap altra cosa, i diu expressament, si algú ho vol mirar a l'article 3.1 de la llei, que aquells que generen benefici. Per tant, que tothom tingui clar que el que s'està generant en aquesta llei, perquè ho diu la pròpia llei, són contractes que han de generar beneficis i no parlem sinó beneficis per les empreses que gestionen aquests contractes. Dit això, doncs, si tot això fos així, com estan fent per poder justificar la necessitat d'aquesta llei? Doncs primer de tot, estan tallant dos o un parell d'idees que són absolutament falses. La primera, que aquesta llei permetrà que l'economia social, que el cooperativisme pugui gestionar més serveis que el que estava gestionant fins ara. Doncs mireu, aneu a veure simplement quins són els criteris de solvència que demana aquesta llei. La llei ens diu que com a criteri de solvència es pot arribar a demanar un volum de negoci mínim superior al doble del valor estimat del contracte o del lot que pisses. Això què significa? Que si algun dels que esteu aquí estàveu pensant, doncs mireu, formarem una cooperativa, tenim molt bona voluntat, sabem sobre un sector i acabarem gestionant d'una manera molt honesta i molt progressista un determinat servei. Doncs si teniu, evidentment, el que significa el doble del valor estimat del contracte, si teniu, significa això. Doncs potser podreu licitar, si no, no podreu licitar. Però fins i tot la llei parla d'un altre element, de quan estem davant d'uns determinats tipus específics de contracte, que si arriba a demanar, contractes especialitzats, una quantia igual o superior al 60% de la facturació dels darrers 3 anys.
Per tant, està pensant per empreses que ja estan en allò que ells anomenen el mercat, no per a noves empreses i no per a empreses que puguin canviar la seva activitat. Seran molt poques les cooperatives o l'economia social, i això a més seria una altra de discussió, si és necessari o no, que podran fer-se amb més contractes, amb més gestió a través d'aquesta normativa. I l'altra idea que traslladen és que hi ha tota una sèrie de requisits, condicions que s'anomenen per part de la llei essencials, perdó, especials d'execució del contracte, ara explicaré què significa això d'essencials, que s'incorporen a la nova llei i que són millors garanties. Doncs mireu, és una mica tècnic i complicat, però intentaré explicar-lo d'una manera molt planera, perquè es pugui entendre per tothom, perquè allò que està incorporat a la llei no garanteix pràcticament cap dret nou, i fins i tot drets que podia garantir no està garantit. Primer element, a la contractació pública hi ha una qüestió que s'anomena clàusules essencials. Clàusules essencials són aquelles que permeten, quan estan als plecs o si estiguessin a la llei, que si les empreses incompleixen, l'administració pot extingir el contracte en causa justa, recuperar la gestió, no únicament no indemnitzar, sinó posar una demanda després de danys i perjudicis contra l'empresa. Voleu saber quantes clàusules essencials incorpora aquesta llei? La resposta és aquesta. 0. Cap. I això es pot semblar una qüestió molt tècnica, però quan estem parlant de gestió de contractes, al final el que suposa és que l'administració pugui tenir una situació de força en la negociació quan hi ha incompliments, o que l'administració no tingui cap capacitat de força quan hi ha incompliments. Perquè el que han après les empreses és que si no m'extingeixen el contracte, si no em retiren el contracte, doncs ja pagaré penalitats. Penalitats és allò que es pot acabar pagant com a sancions per incompliment del contracte. I ja han descobert que surt molt més a compte pagar penalitats que no pas tenir una realitat per la qual poguessin perdre el contracte. I aquesta llei no incorpora clàusules essencials. Diu que els plecs podran determinar les clàusules essencials, però no les imposa. Si realment es volgués defensar el compliment dels contractes, s'haguessin fixat clàusules essencials. Sí que parla de tot un seguit, i veureu que és a més la propaganda, jo dic en aquests termes, i de la dolenta, que fa servir bàsicament els dos grups del govern i el govern, de tota una sèrie de requisits que s'han d'incorporar al contracte. Però intentaré explicar en relació a aquests requisits els 5 o 6 dels 8 que incorpora per desmuntar que realment siguin més garantistes. Primer dels mateixos, estableix l'obligació de que hi hagi la figura del representant, i fixa un representant per part de l'administració, que ha de ser interlocutor amb les empreses que gestiona, i també un representant per part de les empreses. Però ni tan sols fixa pel representant de les empreses que s'hagi de dedicar únicament a aquest contracte, per tant pot dedicar-se a altres coses, ni tampoc fixa per part de les empreses que s'hagi de dedicar exclusivament a contracte o quins són els elements que han de caracteritzar la seva actuació. I per tant, i per tal del representant de l'administració, fixa que pugui arribar a interpretar el contracte. Nosaltres, evidentment, d'això estem absolutament en contra. Qui hem tingut que anar a lluitar des de l'àmbit municipal com a regidors i regidores amb alguns dels tècnics municipals, al final acabem entenent perfectament què es passa quan hi ha un tècnic que es dedica únicament a un contracte. Que si l'empresa li facilita la feina, li dirà que tot que sí a l'empresa, i per tant no hauria de ser possible que el contracte l'interpretés una persona, fins i tot encara que sigui de l'administració. També ens diu la nova llei o el projecte de llei. Hi haurà, o pel contracte, que si s'exigeixen un determinat número de persones, s'han d'entendre per persones treballadores, s'inclouran condicions vinculades al manteniment de l'estabilitat de l'ocupació. I ara direu, doncs això està de meravella, no? Si hi ha una realitat per la qual, si hi ha d'haver-hi un determinat número de treballadors o treballadores, que es mantinguin en condicions, no es fessin condicions per l'estabilitat, està molt bé. Primer element, no obliga a que hi hagi un determinat número de treballadors i treballadores. I per tant, podem tenir contractes on no es fixa ni el número mínim, ni el número màxim, ni el número de treballadors que hi hauria en aquell contracte. I per tant, les empreses ho poden moure. I després, quan regulen això de com ha de ser l'estabilitat del contracte, el que em diu la norma és que haurà d'optar-se, per una banda, que es puguin establir durades mínimes dels contractes o manteniment de les condicions laborals. Analitzat des d'un altre punt de vista, perquè les paraules signifiquen el que signifiquen, si per una banda mantens simplement el número mínim de treballadors i treballadores, però modifiques les condicions i estàs complint la legalitat, o al revés, si mantens les condicions no tens per què mantenir els treballadors i les treballadores. I per tant, obrint la via, ja sigui
a que es puguin modificar les seves condicions o ja sigui a que es puguin acomiadar, perquè diu o, amb una opció o l'altra, i per tant no ni tan sols garanteix una cosa tan de mínims com seria que es mantinguin el número de treballadors i treballadores o que es mantinguin les seves condicions de treball. També, quan parla de la subrogació, primer, no la fixa de manera obligatòria. I quan parlem d'això, sempre hi ha algú que pensa que sap molt i diu perquè la llei espanyola de contractes del sector públic no obliga a que es fixi la subrogació mitjançant llei. Això és una cosa. I una altra cosa és que la llei catalana podria fixar que allà on hi ha una activitat que està regulada per conveni col·lectiu o acord col·lectiu que obliga a la subrogació, s'incorpori la subrogació, però no incorpora la subrogació dels treballadors o les treballadores. També ens parla de mesures de control de la qualitat o de valoració dels usuaris, que no ens diu quines mesures. Per tant, això, a dia d'avui, ja es podria fer sense necessitat de la llei. Ens parla de mesures ambientals d'eficiència energètica i ens diu, segons l'objecte del contracte. Per tant, no és concreta i a la vegada també dona una via a les empreses perquè segons l'objecte del contracte pugui ser interpretat de moltes maneres i no es garantitzi. Ens parla també de mesures de compliment i manteniment dels elements d'accessibilitat de la normativa vigent i es diu que es desenvoluparan reglamentàriament. Per tant, ni una única garantia perquè això es pugui fer efectiu, perquè ho trasllada a com ho acabi regulant un reglament. Ens parla, i és una de les qüestions que crec que li hem de parar més atenció, i mireu com ho diu la norma expressament, de mesures vinculades a la igualtat de gènere en els termes de la legislació vigent. I quan es parli de que aquesta llei garanteix més igualtat de gènere, el que ens hem de dir és que no, ni una coma més, perquè la norma diu clarament en els termes de la legislació vigent. De fet, el fet de dir que en els termes de la legislació vigent pot ser una limitació, perquè hi haurà empresa que ens diguin esteu imposant unes mesures, aquelles que nosaltres anomenem feministes, la norma diu d'igualtat de gènere, que no les contempla la legislació vigent i per tant són contràries al que està regulant la pròpia normativa. I per últim, però no menys important, quan es parla de la subcontractació de treballadors o treballadores, primer de tot no la limita, però fins i tot ens imposa dues realitats. La primera ens diu que aquelles activitats que puguin tenir un cert criteri d'especialització podran ser obligades a la seva subcontractació. Per tant, fins i tot imposa o pot imposar condicions de subcontractació. I la segona, que sembla que estigui també garantint un dret i en la pràctica no ho és, quan parla de la subcontractació es diu que s'aplicarà aquell conveni col·lectiu que sigui el de referència al sector. Quan parla de subcontractació, el que ens està dient és que si tenim una activitat com pot ser l'ensenyament o algunes de l'ensenyament o com pot ser alguna sanitària i de sobte subcontractem o la neteja o els uixiers o les uixiers, doncs per aquells treballadors i treballadores el conveni col·lectiu d'aplicació ja no serà el de l'activitat principal, sinó el de l'activitat que ells o elles estan desenvolupant i, per tant, pitjors condicions. Mireu que això, en el punt redactat, podria ser interpretat, o més que interpretat, ser la manera que defensen que s'està generant drets, però quan anem a analitzar-lo amb una mica de profunditat, ni un. Ni un i fins i tot en qüestions tan clares com posar que o es mantindran les condicions laborals o es mantindrà el número de treballadors i treballadores, el que s'està dient és el contrari, que ni es garanteixen de manera conjunta les condicions de treball i a la vegada també el manteniment de l'ocupació. I per últim, per anar acabant, perquè suposo que em queden 2 o 3 minuts, és important que parlem del contingut de la llei, fins i tot és important que fem aquesta anàlisi que és una mica tècnic, farragós, avorrit, però que ens permet anar a discutir absolutament tot del que s'està plantejant en relació amb aquesta llei, però hi ha una cosa molt més important. La majoria dels que estem aquí ja tenim molt clar que això forma part no d'una determinada llei, sinó d'un determinat projecte polític, que és el del neoliberalisme, el de gestionar els serveis públics de manera privada. I que ja ara hi ha una cosa política, segurament podem dir si eren una o dos, que són les de govern, que estan defensant aquesta forma de gestionar. Això, si això ho tenim clar, si tenim clar, a més, que la llei no servirà per gestionar d'una manera pública els serveis, sinó ni tan sols per garantir les condicions d'execució dels serveis i de les condicions dels treballadors i treballadores, el que ens hem de plantejar és com donar resposta a tot això.
Hem fet, ho hem intentat fer, i crec que li hem de fer un profund agraïment a la FAPAP, pel paper que ha jugat, una plataforma de lluita contra la llei de serveis, i pensem que més que tinguem una plataforma, el que hem de llançar a nivell de ciutats, a nivell local, és replicar plataformes a cada ciutat per plantejar-nos mobilitzacions de cara a setembre. Segurament tenim una correlació de forces complexa, per no anomenar-la d'una altra manera, però això que estem fent avui crec que és la primera victòria, perquè és no assumir el seu relat, i el que hauríem de fer de cara al setembre és la segona victòria, que és com a mínim llençar mobilitzacions en contra d'aquesta llei de serveis, que el que a cap i a la fi volen és que es pugui continuar gestionant els nostres serveis públics, que són nostres, hauríem de tenir únicament una finalitat, que és l'utilitat pública, com un negoci, sense més. I per tant, el més important per mi, per el meu criteri, d'aquesta xerrada és que assumim la necessitat d'organitzar-nos i la necessitat de lluitar contra aquesta llei que el que vol és, com tantes altres vegades, robar els nostres serveis. Dubtes, aportacions, aixequeu la mà. Sí. Et pots aixecar i parlar una mica fort, que et sentim tots? Sí. Gràcies. Aquest tema és un tema que conec, que conec que jo estic treballant en el sector, i el perro, ve perquè passen aquestes coses. S'estan preparant la llei de regulació que s'està practicant ja des del 2003, 2004, bueno, abans també, però que ha radicalitzat des del 2006, i poso un detall. El general territorial, el Jordi de Cou, aquí de Tarragona, va crear paral·lelament el servei de valoració amb la personalitat. I en els últims 4 o 5 anys he detectat també el desprestigi del servei per part de la pròpia Generalitat, per part del propi departament, d'alguna manera devia explicar, per exemple, el servei de l'atenció a la pública ha sigut el pitjor de la pitjor que aquí a Tarragona. Hi havia cua de 50-60 persones normal, que se veia tan normal. I ara encara ho empitjora, ho creen amb una clientela entre cometes que té per un tal tipus de família, un tal social, el servei de la cita prèvia. I la cita prèvia, hi ha molta gent, de tota aquesta gent que ve allà, uns perquè són gais d'idioma, altres perquè han d'explicar les coses, saben per internet, al final acaben allà a preguntar i la gent l'altre dia se va anar, gent plorant perquè no la tenia ningú a la empresa. I llavors, si veig que tot això bé, és a conseqüència de la llei, de la direcció política que tenen en el general, ho veu clar, veu claríssim, és a dir, van per aquí, van per a fer que el servei públic sigui el que sigui, l'ensenyament, servei social, sanitat, tot passa a regularitzar-se de forma automàtica per fer el que està fent i que venen practicant diàriament. Però algo és menor. Jo demanaria, a través de l'actu, que demanaran al Departament de la Nostra Família, ara treball, demanaria quantes residències privades s'han creat en el Camp de Tarragona en l'últim 10 anys. I qui les gestiona? Res. Ja han vingut fins i tot un noi que jo coneixia, que era el representant d'orquestra de la Xavella, venia a muntar una residència. I això és una realitat. I ells arriben i per plorar. Estan jugant, no solament en un camp molt delicat. Aquí depenen d'una petita ajuda per que se'ls pogués sortir-se i que facin negoci d'això.
residència i de tot. Hem comentat tot el que comporta i l'assistiment de la gent que s'hi ofereix diàriament, familiars i afectats, residència, consenta, un fill, això és el llenguatge, el llenguatge no serà més que això. Gracias. Deixa més paraules, eh? Ara tocava paraules. No únicament preguntes, sinó intervencions. Crec que és com el manual clàssic que han utilitzat els darrers anys. Que és deixar d'agradar un servei públic gestionat d'una manera pública per anar a trobar la forma de justificar que s'ha de gestionar d'una manera privada. És com un mecanisme molt clar. A mi m'agrada posar un exemple que no és sector públic en un sentit clàssic, o més ben dit, que no és administració en un sentit clàssic, però sí que històricament havia estat sector públic. Com funcionava una empresa pública com era Telefónica? Fa 30 anys, algunes les recordem perfectament. Era un servei públic, tu anaves a una cabina telefònica i marcaves un número gratuït i et donaven intervenció, i et donaven informació en una cabina que hi havia al carrer. Marcaves i et donaven informació gratuïta. A casa et deixaven unes guies on tenies tots els telèfons per anar a trobar les clients per cognom, tenies qualsevol problema i arribava el tècnic i t'arribava la factura i en tenies la factura. Fa 25 anys, tot això per cert amb els treballadors i treballadores unes condicions laborals dignes. En algun servei, condicions laborals dignes. Fa 20 anys es van començar a justificar que això no funcionava bé, que això era el caos, que era un monopoli, a més, treballadors són vagos, és un monopoli, és el caos, es gestionarà d'una manera privada i funcionarà millor. Ens preguntem-nos com funciona ara la telefonia. Ens assetgen directament, no és que podem demanar com serà, ens assetgen directament al nostre telèfon, ens cobren amb unes factures que no acabem d'entendre gaire realment que ens cobren o que no ens cobren, i els preus i els serveis no són millors. Com ho van fer això? Doncs fent-nos creure que funcionava malament la telefonia. I com això podríem parlar de l'ensenyament, podríem parlar de la sanitat i podríem parlar de molts altres serveis. Hi ha conegut exemples fins i tot que hi ha una etapa en la qual els treballadors del sector públic els diuen no, aquesta feina no cal que la facis, aquesta feina no cal que vinguis, sobretot en l'àmbit municipal. Podríem trobar fins i tot treballadors i treballadores que els deixen sense fer res per anar a buidar de contingut i servei i per justificar la necessitat d'una suposada priorització. És com el manual. I abans el Javier feia referència al tema de la reforma de les notes, doncs haurem de preguntar-nos quina empresa i de qui és l'empresa que gestiona aquest contracte i fins i tot si els treballadors i les treballadores que estan ara en aquesta empresa potser fa 10 anys eren treballadors o treballadores del sector públic que van cobrar unes determinades indemnitzacions i que van acabar fent la mateixa activitat. Haurem de preguntar, com encara no tenim la prova, no podem afirmar, però ens hauríem de preguntar que potser trobem una sorpresa sobre qui és el titular de l'empresa i per què aquesta activitat abans es feia per uns treballadors que potser eren treballadors públics, ho diré a Tetiti, i que després van deixar de ser treballadors públics i que han passat a ser treballadors d'empreses privades. I funciona i no funciona. Passa dies sense servei no funciona. Amb aquest projecte de llei el que anirà dient el govern, els grups de govern, és que aquest servei permetrà millor sancionar les empreses, fer-les complir amb les seves obligacions i que tenen les obligacions. I el que sí que podem afirmar rotundament és que perquè els grups de govern no volen, cap dels requisits mínims del contracte són una clàusula essencial i per tant no es pot recuperar la contracta encara que hi hagi incompliments. Per tant, haurem d'estar en aquella batalla permanent d'iniciar un procediment sancionador per posar-li una penalitat a l'empresa, que és una sanció, i les empreses al final acaben pagant aquestes sancions que són molt menys que el benefici que obtenen. Per tant, que algú ens vulgui explicar en quina mesura millora les condicions dels treballadors i les treballadores, no hi ha cap norma que ho garantitzi, el contrari, es podrien venir comprovant qüestions que no han volgut fer, i que algú ens expliqui com realment hi ha una única possibilitat derivat directament de la llei, que permeti extingir la contracta i recuperar la gestió pública. I ara que digui, no, és que la llei està dient que això ja ho podràs fer al ple. Sí, i sense la necessitat de la llei també. Entre d'altres coses, perquè les directives, quan han passat 2 anys, resulten d'aplicació directa per l'administració.
i per tant no calia aquesta llei perquè això fos una realitat. I la majoria de continguts de la llei és que ja eren possiblement efectius abans. Per tant, el que vol és ampliar el marge, però no milloraria si fossis per aquests en el qual no s'està gestionant millor, fins i tot pot haver-hi incompliments. Alguna pregunta més? Sí, si et pots aixecar una miqueta, ja et sentim, si et pots aixecar una mica. Merci, és que així et sentim una mica millor. Ho sentis? Ho sentis? Són públiques, però hi ha la part privada. No, ja no van tenir una, que hi ha una part pública i una part privada. Llavors la gent que els donen la dependència, doncs passen a la part pública. Mentrestant estan pagant l'hospital, podria ser dins del mateix lloc. Llavors sobre el tema de serveis que eren públics, sobretot municipals, a Vilanova també teníem el parc municipal del Garraf, que va ser una cosa que va crear l'Ajuntament. Llavors va sortir a passar amb una empresa, perquè clar, a l'Ajuntament li sortia molt car, però no sé quantes vegades s'ha tingut que rescatar aquesta empresa, per suspensió de pagament. Ha canviat les condicions de treball dels treballadors, ha anat minvant fins a arribar a nivells quasi subterranis. Realment surt més barat externalitzar tot això si després tens que rescatar-ho. Llavors, el tema de les escoles, que torno a repetir, és el nostre camp. I, a veure, s'ha anat desprestigiant l'educació pública, sobretot des de l'administració, ha sigut la primera. Vull dir, hi ha una dada molt, molt contundent. Durant tota l'època de retallades, la concertada no ha perdut ni un euro als pressupostos. A les escoles d'elit s'ha continuat assignant uns 30 milions anuals per 22 escoles. I ara nosaltres a Prat de Vilanova hi ha una escola que és a l'Opus, al Can Joliu, a l'Arbós, que té unes instal·lacions brutals. Vull dir que, hòstia, a mi m'agradaria anar-hi. I dius, a veure, realment, vosaltres esteu aquí, ens esteu retallant, que estan els nens estigats a moltes aules, amb barracons, vull dir, passant una calor infernal, i aquella gent, no, estan les instal·lacions, que separen nens i nenes, clar, i l'administració li encanta aquest tema, perquè clar, pensen que la concertada és el motor de això, tots els que ens governen i que ens han governat, la majoria del moviment venen de la concertada d'Elgui, i amb aquestes escoles, l'escola de Barcelona, són concertades. I el senyor Mas fa uns anys va dir que sobraven uns diners i van considerar convenient destinar-los a aquestes escoles. I ara és el tema de... és un tema ideològic, vull dir, ja no és un tema de serveis, no és un tema ideològic. Ells creuen en la prima, el més possible, l'administració, que el servei públic sigui individual i gestionat de forma privada. Perquè és la seva ideologia, i ells quan es reuneixen, doncs es reuneixen amb gent, no es reuneixen amb gent com nosaltres. Una que tenim per aconseguir parlar amb algú del departament, amb algú de, fins i tot amb el departament. O sigui, parlar amb el segons quin partit és realment complicat. És, ja dic, és un tema ideològic i és un tema on ens estem encaminant. Ja dic, no, s'ha de fer la força, no sé quanta força tenim. Hem d'intentar trobar coses que el sistema no tingui assimilades per poder sorprendre el sistema, és complicat, però hem d'intentar tirar endavant per evitar que aquesta llei tiri endavant. Hem de tirar endavant nosaltres per evitar que aquesta llei tiri endavant. Perquè tot això que està passant als ajuntaments, realment el tema municipal és molt greu, en temes de privatitzacions, serveis d'escombraries privatitzats, tot s'està intentant privatitzar,
serà tota casa nostra, tot el país. Aixeca't, sisplau, si pot ser, que se't sent una mica millor. Ni diuen, a nosaltres també ens han aplicat les retallades. Doncs mireu, si anem a veure la primera d'aquestes grans retallades, la darrera tornada històrica, que per cert és el 2010 amb el tripartit, quan retallaven el 3,21 a la patronal, era exactament el 5% que li descomptaven els treballadors i les treballadores. Per tant, hi havia un moment que no els enviaven el 3,21% perquè després les patronals, els sociosanitaris, poguessin fer una retallada exactament del 5%, que era exactament la mateixa quantia. Per tant, no hi ha hagut, anem a repartir el duro o el sacrifici. Ells mantenen el mateix nivell i al final el pagaran els treballadors i les treballadores del sector. I un altre exemple, ara que parlàvem de les residències, que no sé si es dona a tot el país, però que es dona les residències de gestió privada a Barcelona. Està greu sempre a mi de la zona i a totes les coses de Barcelona. Això és així, és un desastre. No soc de Barcelona, residència gestionada de manera privada. Ells s'hi traslladen. Ara, per les persones, els nostres pares, els nostres mares, els nostres avis internes, la gestió de la salut, de l'atenció sanitària, la farà una mútua. Primera fundació que no hem d'anar al CAP, a veure la contenció sanitària. Al Parlament ens venen plorant les famílies, perquè quan gestiona Mutuam, que és l'empresa, aquesta assistència sanitària, ens venen de tocar, després ens diuen, sí, sí, quan anirem, i després ens expliquen les condicions que li fan l'atenció sanitària. Un autèntic drama, perquè veiem que la cadena de subcontractació no tenim. I després, en relació a lo de la república no república. Mira, nosaltres des de la CUP estem defensant una idea que per nosaltres és fonamental. Algú pensa realment en clau d'allò que nosaltres anomenem sobirania, que podrem construir un estat en forma de república, quan les infraestructures essencials o són controlades pel Reino d'Espanya, o són controlades per l'IBEX 35? La resposta és que no. Si les empreses que estan gestionant tots aquests contractes, la majoria d'aquests contractes, van ser les mateixes que el dia 2 d'octubre i 3 d'octubre van demanar ràpidament que fessin un decret per poder canviar la seva seu social sense passar per procés d'administració i per tant tensar el nostre exercici democràtic de gestió de la república, és impossible que ningú es plantegi realment fer un estat d'una república quan allò que és essencial en un estat és que les estructures dels serveis no les pots controlar. I amb això no controles absolutament res, que és l'altra idea que nosaltres insistim. Tu pots tenir la titularitat del servei, pots sancionar, però si no ho poses com una clàusula essencial, com recuperar la contracta? Com intervens directament? Com reclames que es passi efectiu? De cap de la manera, el màxim que pots fer és sancionar. No hi ha més. I en el pitjor dels supòsits, quan ja hi ha retallada d'incompliments, doncs és quan decideixen veure si arribes amb una acord amb l'empresa. És el desastre que tenim en el dia.
Fem un torn de paraula amb la senyora de Llorra, si pot ser xica, sisplau. No, jo és una reflexió o una pregunta, no sé. Els impostos que paguem la gent doncs, per tot el que és els serveis i això, doncs si això tira endavant, ens els... És a dir, ens els tornaran, no? Podrem pagar, no? Nosaltres no tindrem els diners que no ens treuen per pagar la cosa privada, dic jo, no sé. Potser és qüestió d'agafar i de dir doncs no paguem impostos, ja que sigui tot privat, no paguem impostos, ja pagarem després d'altres a la mútua o al senyor que faci, no? Dic jo, només era la reflexió que veig amb aquesta història. No sé si diuen res, això. O si ho han previst, això també, no? Perquè, clar, ens continuaran cobrant els treballadors, ens continuaran traient que diuen que va per serveis socials i per sanitat i per tota la història i pagar impostos per totes aquestes coses. Això. Les empreses que incompleixin el tema de la llei de contractes a través de les persones no les perseguiran a tu si no pas impostos. Ah, clar. A veure, l'altre dia l'Orienta Fapal, l'Orienta Escon, un accessís a Barcelona, a Calabria, i em va passar el vídeo d'un senyor que deia, a veure, és que clar, jo estic pagant impostos però em demanen diners per la mare. Em demanen diners per no sé què, em demanen diners per no sé quan. Estem creant la societat de la caritat i on van els nostres impostos? Doncs els nostres impostos, imagino que a pagar interessos de deute. Avui a Vilanova, jo soc de Barcelona, visc a Vilanova, el 30% del pressupost de l'Ajuntament anual és destinat a pagar interessos de deute. Els impostos, però sí, no? Es paguen uns impostos realment potents. No sabem. I sobretot el tema de la república. Ciutadans, ja ho he dit abans, amb el tema d'aquesta llei és que no s'ha sentit. No han dit ni esta autonomia, ni el PP. Hi ha un altre tema, el tema de l'empresa aquesta de l'Amesfera. L'altre dia ja havia dimensionat, però m'ho va confirmar, és l'empresa Seidor, que es va crear una unió temporal d'empreses per gestionar aquesta aplicativa esfera que s'ha fet molt de cap pels centres, i una de les persones importants d'aquesta empresa era un tal senyor Racosa. No sé si el cognom és sort. Un nom és el del cunyadíssim. I qui, eh? Mars o Mars. Hi ha un altre element també molt perillós, que ens passa molt. Que, igual que explicàvem abans, que hi ha una etapa en la que volen crear al màxim els serveis públics perquè gestionin d'una manera privada, quan la totalitat d'un servei públic ja es gestiona únicament privat, però encara de titularitat pública, volen generar un altre efecte. Gràcies. I l'altre efecte que volen generar és, ara que ja es gestiona únicament de manera privada, encara que sigui titularitat pública, apretem encara més com a administració perquè en el procés de degradació hi hagi qui salti i que ja no vingui al servei públic, perquè és de tan baixa qualitat, doncs ja en pagaré jo un directament amb una privada. I això passa molt en el servei sanitari. I és l'efecte que han generat en el servei sanitari. El degrado els serveis de sanitat que són públics a través d'una gestió d'una empresa privada i després qui s'ho pugui pagar saltarà directament a la privada i qui no s'ho pugui pagar no. Segon element, que encara és molt més ideològic i complex, quan ja assumim i consolidem que el que ens ho podem pagar o el que s'ho poden pagar per anar a privada, la consciència que et genera és no concertis això, que jo ja m'ho pago. Dona a mi els calés, que era aquest segle de la Comunitat de Madrid i ja cadascú que s'ho gestiona. I això acaba provocant, com a llarga tongada, que qui té menys recursos en 100 no fa res i qui té molts recursos, doncs en 100 i complementa. La segona roda en aquest procés manèvol de construcció de gestió dels serveis per part del neoliberalisme. Una coseta, ràpid. El tema de sanitat, també nosaltres tenim a Vilanova un problema, perquè molts caps, falten metges, falten infermers, perquè clar, molta gent venia de Barcelona, però clar, la xarxa de Rodalies de la zona nostra, perquè fas 4 zones, és molt cara, funciona com funciona. Això sí que surt en certa freqüència a la premsa, perquè la varia és constant, i a part si vens en cotxe, els peatges del Garraf valen, costen uns 14 euros diaris, anada i tornada. Igual ens trobem, clar,
hi ha metges que marxen i no s'estan cobrint les vacants, però igual. Infermeres que hi ha allà treballant, han de doblar torns per falta de personal, perquè igual, evidentment no hi ha cap ajuda ni de quilometratge, ni dietes, ni res, però igual, estem com si estem a una distància de 50 quilòmetres de Barcelona, però l'efecte sanitari és com si estiguéssim a Segovia. I també és un problema, perquè si demana està baixant la qualitat dels caps, o que les llistes d'espera són més grans, això deu passar doncs, a les zones de capitals de Barcelona, si té més o menys, no sé, no sé, no sé, no sé, no sé, farem dos torns molt, molt ràpids, us demanaré i, bueno, que tenim el sopar i podeu seguir debatent i parlant, perquè si no se'ns refredarà i ja ens podran la bronca des de la feina. No sé, volies parlar. Sí. Yo creo que se está viendo porque eso se fomenta. Realmente decir, bueno, los impuestos, entonces hay que empezar ya a decir que no se paga los impuestos. La importancia de los impuestos, la importancia de los públicos, la importancia del Estado. Yo intervengo fundamentalmente sobre todo porque yo pertenezco al grupo de trabajo de Indefensa de la Sanidad Pública. Entonces, cuando estamos hablando aquí, sobre todo lo hacemos muy bien, cuando tratamos de explicar cómo nos machacan, cómo nos gana, cómo nos meten goles, a goles, yo creo que somos menos capaces a la hora, yo a todos, a la hora de ver cómo nos vamos a afectar, cómo bastante a lo mejor falta el porqué de que nos encontramos en esta situación. Es una bola de nieve que viene como consecuencia ya desde hace mucho tiempo, que lo han permitido con las organizaciones que aparecían como los trabajadores y del pueblo, y por lo tanto nos encontramos en una situación bastante necesaria y difícil. De todas maneras, termino con esto. Yo pediría aquí que a todas las personas que tengan interés en participar, porque si no participamos, podemos teorizar mucho, podemos venir muchas veces para decir muchas verdades y muchas cosas importantes, pero si no participamos, el grupo electoral en defensa de la sanidad pública somos prácticamente media docena de personas las que mantenemos una actividad importante ahí para seguir luchando precisamente en contra de la justicia y sobre todo en defensa de la sanidad pública 100% y además de forma ofensiva. Nosotros creemos que debíamos decir que privada no tiene que haber absolutamente nada, porque es una discriminación, porque es una manera de siempre hacer que se responde. Por tanto, privada absolutamente ninguna. Invito, repito, a toda la gente que quiera participar aquí del grupo, y hay que unir expedientes y tal. Y bueno, la última charla que se hizo con el tema de sanidad en la universidad fue importante porque hubo gente que se apuntó para participar en el grupo, y por lo tanto la perspectiva que tenemos aquí a leer adelante son mejores con las nacionalidades movilizadas. Faltas tú y después yo. Bueno, tenia com a dos propostes ponents, que són els resultats que fan de plataforma i del nostre grup. Després, m'adhereixo al que dic la Juana, no? De Cristóbal. De Cristóbal. Jo dic al Cristóbal que dic, allà, Llavors jo el portem un grup compacte per almenys un any, perquè 10 euros serà molt difícil, o ho farem, i de cada vegada surt més.
escola pública es podia fer privada. De fet, aquí a Tarragona tenim el cap de les muralles que està fent privada dintre de la pública. Llavors, jo no em plantejo res. D'alguna manera, aquesta llei, i segona és, l'única limitació de transparència que hi ha en tota la llei, puguin portar els seus calés a paraïsos fiscals. No ho prohibeix. Segon, no és una condició essencial. Tercer, servirà per tenir en compte en relació a si s'adjudica o no s'adjudica, però no fixa en quina manera i per tant, de cap de les maneres. I l'altra pregunta que ens hauríem de fer és, això únicament és un element que pot servir per valorar si compleix determinats requisits, hauria de ser un element pel qual cap empresa es pogués presentar en un concurs. Cap. Si tu no trasllades els teus comptes, te demostres que no estàs invertint en allò que internacionalment es consideren paraïsos fiscals, no t'hauries de poder presentar. L'únic que hi haurà normes que es tindrà en compte si no es presenten. És a dir, d'alguna manera, en comptes d'anar a perseguir l'incompliment, el que està dient, bueno, perquè si compleixi, doncs ho tindrem en compte. Vale, moltes gràcies, agraïm-vos a Vidal i a Cedir a la vostra participació i a tots vosaltres per ser tan, tan actius i d'aquí amb tota la motivació. Mm-hmm.